va passar a tenir un significat un poc trist
per allò que justament aquí darrere varen matar molta de gent durant la Guerra Civil. Això és un dels passatges més tristos de la nostra història, però va ser així. És a dir, que la creu una vegada l'associava també en aquesta època dolorosa de la nostra història. Però, una de les coses més difícils, ja dic, la pintura i això, me sap greu, però no són cap obra d'art, no són de la meva vida. La més llàstima és que moltes vegades aquí, però per seguretat, està tancat, la gent no hi entra, per seguretat, etc. Bé, però puc acabar per dir una altra cosa. I és que tenim un llibre preciós, que jo no he pogut veure mai, un manuscrit, d'un bonaret, Joan Cervera i Garcies, trinitari, que va néixer en 1702 i va morir en 1767. Que aquest home, aquest trinitari, era un home culte de dins l'Onda. Va escriure una història dels trinitaris, que és fonamental. Té bastant de llibres, bastants, tots manuscrits. Tot manuscrit no s'ha publicat cap mai, en català, en llatí i alguna cosa en castellà. Aquest home va tenir càrrecs importants, per exemple, va ser el doctor de teologia, ben estudiat a Barcelona, amb un quesiol de pomeres, per temps com la informàtica, el metge jesuïta de ciutat, etc. I va tenir càrrecs importants, fins i tot visitador del Sant Ofici. O sigui, a la Inquisició. A la Inquisició. Però bé, el que era interessant és que va escriure una obra sobre la Santa Creu. Aquell llibre, manuscrit, que no l'he pogut veure mai per estar a una biblioteca privada, a Can Vivons, però, i ho puc dir perquè és públic, ben públic, ben públic, no me n'amago. És un ple entre la família, entre la mare i els fills, un fill i l'altre fill, barallada de queixes i d'herències, i en aquell moment, per qüestió del ple, no se pot entrar a la biblioteca de Can Vivons i es compta que jo tindria que s'actual els cops de saber, com ho tenia, company de curs, me va dir clarament que dia, jo no puc entrar a casa nostra, perquè la meva mare pot abusar. És a dir, que no puc accedir en aquest llibre de moment. Si qualque dia puc entrar, m'agradaria molt fer-ne alguna publicació al respecte. Però aquest, i que compta tots els detalls, perquè aquest frare, aquest trinitari que va poder viure de primera mà, ell era un jovenet, quan la creu va començar a tenir força. Si va néixer en 1702, per tant, eren els moments bons de la construcció i de la forta devoció d'aquest edifici quan ell era encara per més jove. Però aquest home, fra Sapena, era aquí jo de Berenguer, i vaig molt de vena, he trascat moltes partes per seguir d'aquest home, va publicar un novenaris, que ja sabeu que novenaris eren nou sermons, nou dies seguits, dedicats a moltes coses, a la Trinitat, a la Mare de Déu, tal, tal, però n'hi ha un preciós de Sant Pau. Jo sé, estic ben convençuda que es porren ells, convençuda perquè he pogut treballar, no? Quan faig la festa de Sant Roc, me n'hauríem de recordar que era Sant Pere, perquè ell insisteix molt en que se faci la festa, i ho diu amb unes paraules precioses que ja no me'n puc recordar. Festa solemne, en tots els sentits, sí que era religiosa. Sempre recordar que en 1652 Porrer va quedar bastant alliberada d'aquella terrible pesta, d'aquella epidèmia de pesta, i que de llavors pensar Sant Roc és el nostre sant, però no és el nostre patró. Encara hi hagués que ho hem llegit, una cosa encara llegia en tota aquesta referència. La gent se pensa que el nostre patró és Sant Roc, el nostre patró no és Sant Roc. Bé, com ho he fet quin és? No el creu jo, però ara estic improvisant, soc de memòria. No. Tots els Joan són el patró de Porrer. Sant Joan Evangelista, en Cibern, Sant Joan Bautista, en Sant Joan. 24 i 27, respectivament. No sé, qualque pregunta, ja has fet una classe, ara. Sant Joanes. Jo parlo molt com desconcertat. Mira, en aquell quadre, no? En aquell... Capella. En aquella capella allà, no? Sortia. Un quadre que m'ha cridat l'atenció, que apareix el món de dos allargats. Ara no el record, però el diré. Bé, jo, en els dons, no som del temps que ets jo, eh? Jo som medievalista, que quedi clar. Jo som medievalista, no som del temps que ets. Però qualsevol cosa de Porreres m'interessa i molt. I molt. El qual és una cosa? De cronologia.
tant, que neix en tot d'aquesta aquí, seria del 18 o ja ve d'anteriorment del 18? Bé, si que no ve bé, segur que d'anterior, però se la posició, per tot el que jo he mirat, n'he mirat molt bé, és el que del 18, per què? Hi ha un mirat, no t'ho dona bé, però també s'ha de dir una cosa, la tradició popular de deixar. Fins a un cert punt també s'ha d'interpretar el camp de l'alerta. Jo, si sóc rigorosament científica, segons que també coses grans, les altres, s'historicitat, com hi ve el respecte, que no el mateix. Però ben segur que aquí hi ha una cosa de darrere, i provat, i ben documentat, que és que no té més. Però tot, la primera lletra que no té vuit, i era una devoció que agafava altres pobles o només per res? Sí, sí, jo aquí he cantat per pobles, som tots els pobles, som tots els pobles dedicats. Tot el que s'ha de morar amics, el seu pare, el seu tuí, aquí, el poble també és dedicats, té. Però el que fa... I això va agafar un període de cau. Sí, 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 sí. A partir del segle XX va agafar aquesta devoció de cau, com de cau i moltes, com més que jo, la cosa dels fets religiosos. Així com la religiositat popular s'ha mantingut per moltes qüestions. Sí, sí, sí. Aquí, en un moment donat, de causa... Sí, fins i tot, ma mare, que compta, ma mare té una dona molt empedida, però més que pot bé, que aquí hi ha un quadre que artísticament no val un cafè, però bé, amb un dimoni, un bufé, i carnit, i quants deixin, i tot això, ha passat, s'ha mantingut fins a altres generacions, a la darrera ja no però també aquí pensau que a la creu, vos estava dir molt bé, abans la vella edició de tot se fa la condició. I també fa... Sí, no sé quatre, fa 200 anys que se fa aquí. Que se fa aquí. I que coincide un poc també amb un poc d'aquest edifici, agafar força i estar ben consolidat. Però també no m'ha de dir que aquí la festa era prou solent, tot que venien les torroneres. Jo ja no he dit mai això. I que els primers polos, per la festa de la creu, ja n'hi va ben pas, perquè no tant tenia comprar polo. Si comprem un altre polo, això no ho dic mai, no sé si no era per res, però se'n pot fer ella, no dic cap mentida. I tot el que ell venia aquí, i la meva padrina pistola, que era molt de volta, de moltíssima, la meva padrina pistola, la mare de vegades em compta que posava un tió en el foc i deixava l'olla de foc i se n'anava i ficava molt mal. Cap de creu, resava no sé què perquè no sé què més. I emoticiona. I va tenir un problema molt greu de vista quan tenia la meneta, molt greu, va quedar ser que fa més de 5 anys, i va prometre uns ulls de plata aquí, és el que en té, no sé quina trinca de pesa, és el rocio. I amb un inicial, si no l'he fet sau, aquí no sé què, encara se poden veure, allà es porta 300 gots, amb una M i una S, i ja no sé què. La devoció la creu i allà. Això avui en dia ha canviat molt i no sé, jo crec que menor de 50 anys avui aquí. Sí. No, això no ho sé, això no ho sé, no ho sé, no ho sé. Ja t'he dit, bé, jo sé coses, però ja sé que me demanava el segle XV, tot el dia he de dir, que fos podré dir, escolta, el segle XV, m'agrada aquí, però el teu ull tampoc m'hi he dedicat a molt mai, no ho sé. Digui. No, que de fet som bastant més tardant. Ma mare també m'ha dit, jo aquí ets un poc que jo faci tanta referència amb ma mare. Però jo m'escolt molt, sempre punt i sempre un arquitecte que pot tocar de mi. I que té una memòria bona. Ma mare sempre me conta que aquesta dona fins a vos com van vestides. Van vestides i els homes de nou, no el de vuit, aquesta indumentària. No el de vuit, aquesta indumentària. Per tant, i que intenta reflectir aquesta indumentària. Aquesta indumentària intenta reflectir la gent del moment en què van pintar les pintures. Com anava vestida gent del moment. I ma mare me compta que ella de l'Orianti, aquí no n'hi ha cap de parent, de Valga Nostra, a Boquimi, a Cala Montpet de Morells,
s'enfronta des que ve de Garrobí. Es pot dir de Pedro Armand, per exemple. A qual que ho quedi, per mi dir-se, bé, no. Ah, sí, no, per tot. Quan és la confessa, mare? Teva dona, neta d'allà, d'allà. I tu hauràs sentit que la teva mare i la nostra eren intimíssims. Intimíssims, no? Intimíssims, tot. I ho vas a dir, perquè se... Madonna meva, Madonna, que un d'aquests de dones era la Madonna Santa, que va tenir tant de pintar la Madonna Santa. Però això ja és... no ho entenc, és que ja em agrada. Ma mare sempre m'ho agrada, això que és la Madonna Santa. Ella, aquí ho ha pintat, no sé, és un pintor popular, i no, que n'hi ha un coi.